Què és el més important per tu? Per nosaltres és créixer amb els millors professionals gaudint del que fem cada dia. A MGC Mútua oferim una àmplia gamma d'assegurances amb un gran ventall de serveis per garantir als mutualistes una atenció integral i immediata. Assegurances de salut, d'indemnització, de vida i accidents, assegurances de decessos i assegurances per a empreses. Per què hauries de formar part del nostre equip? T'incorporaràs a una companyia reconeguda per fer les coses bé. Som una referència en l'assegurança de salut. Més de 300 persones col·laboren a l'organització i tenim 40 anys d'experiència. T'oferim la possibilitat de créixer amb nosaltres en un entorn dinàmic i motivador que es preocupa pel teu desenvolupament. Ens basem en una cultura de l'esforç i la recompensa en què ets el propietari del teu futur professional. Uneix-te al nostre gran equip aportant-nos el teu talent, la teva il·lusió i el teu esforç. MGC Mútua. La nostra raó de ser ets tu.